L'Ebre. Camins d'aigua. Potser mai no sabrem del cert si van ser els primers habitants del nord peninsular els qui van prestar el seu nom al riu, o bé si va ser el riu qui va apadrinar els ibers que vivien al seu territori. És més probable que fos la segona opció, ja que la veu Ebros, en grec, significa ample, que segurament fou la característica que devia cridar més l'atenció dels antics grecs en veure la desembocadura del gran riu Mediterrani. Van ser també els geògrafs clàssics els primers a mencionar l'Ebre en els seus llibres de geografia. La conca de l'Ebre inclou les màximes altituds peninsulars al Pirineu i les cotes més baixes al Delta. El seu camí d'aigua ens condueix des de la humida Reinosa fins al desert dels Monegres, des de les fredes planes burgaleses fins al tebi clima mediterrani de la província de Tarragona. Podríem dir el mateix en l'aspecte demogràfic o econòmic, però segurament amb aquesta carta de presentació ja n'hi ha prou. L'àmplia conca de l'Ebre dona al riu múltiples facetes. Arcadi Espada, en el seu magnífic retrat del gran riu, juga amb el seu nom, ja que en castellà i llegint-lo a l'inrevés, Ebro és orbe. I així és, tot un món en un sol riu. Des del mirador de Branyavieja, on neix realment l'Ebre, fins a l'illa de Buda, al Delta, el riu forma un ric mosaic de paisatges i de gent que viu, treballa, beu, rega o passa molt a prop de les seves aigües. La conca de l'Ebre té 85.000 quilòmetres quadrats, uns 1.000 dels quals es reparteixen a parts iguals entre França i Andorra. Per tant, és la segona conca peninsular més gran, amb el 17% del total, només superada per la del Duero. Respecte al seu relleu, la conca de l'Ebre té forma triangular, i sembla, amb els seus afluents, una enorme espina de peix flanquejada pel sistema ibèric al sud i pels Pirineus al nord. Discorre amb un desnivell de més de 1.800 metres entre el seu naixement, al Pic de los Tres Mares, només 890 si considerem el punt de partida a Fontibre, i la seva desembocadura al Delta. L'Ebre, a més del seu propi cabal,
Al llarg del seu curs s'alimenta amb les aigües que li aporten altres rius, uns d'humils i altres de molt cabalosos, que en total sumen uns 12.000 quilòmetres de longitud. Però no tots els seus afluents són iguals. Uns quants rius del marge esquerre, els procedents del Pirineu, poden aportar a l'Ebre tanta aigua com tots els del marge dret, molt més modestos, però de gran importància, ja que al seu costat s'han desenvolupat moltes de les més antigues poblacions de la conca. Els grans cabals dels rius pirinencs s'han utilitzat des del començament del segle XX per alimentar els grans sistemes de reg que configuren algunes de les més grans organitzacions del món, com són els regs de l'Alt Aragó, dels canals de Bardenes o Aragó i Catalunya, però sense oblidar els que surten del mateix Ebre, com els de Lodosa, Imperial i Tauste, o els dos que parteixen de la sud de Xerta. En total sumen més de 780.000 hectàrees, les que rega amb les seves aigües. Amb aquestes aigües, l'Ebre ha aportat riquesa, però molt sovint també la dissort als pobles de les seves ribes que conegueren devastadores riuades, com la del 9 d'octubre de 1787, que a Xerta va superar els 10 metres i va submergir completament la porta de l'església i la pràctica totalitat de la població. Davant d'això, és just fer esment de la importància energètica de les aigües de la conca de l'Ebre, en els límits de la qual existeixen 250 centrals hidroelèctriques en funcionament i 2 centrals nuclears, l'una a Santa Maria de Garoña i l'altra a Ascó, per a les quals resulten imprescindibles aquestes aigües. A més, el 70% de les fàbriques d'aerogeneradors i el 90% dels seguidors fotovoltaics es troben en aquest territori, considerat per molts el Silicon Valley de les energies renovables. La diversitat de paisatges i d'hàbitats de l'Ebre i la seva conca també li atorguen un lloc privilegiat pel que fa a biodiversitat. Sense sortir de la conca, podem observar els espantadissos isards de les muntanyes pirinenques o els flamencs dels aiguamolls mediterranis del delta. De les verdes praderies càntabres de la seva capçalera a la resseca estepa dels Monegres hi ha 350 quilòmetres durant els quals podem trobar tot un ample ventall de biòtops i microclimes que mantenen una extraordinària diversitat de fauna i flora. El transcurs del temps i el pas de diferents cultures han deixat una marcada petjada al llarg de la conca de l'Ebre. Les civilitzacions preromanes es van instal·lar sobre turonets que dominaven extenses superfícies.